Avui us ensenyem a fer ratafia de la mà de la Mercè, una ratafiaire amb molts anys d'experiència. I com podeu veure, ja hem preparat la taula per fer 3 litres de ratafia. Però necessitem tantes herbes, Mercè? Sí, perquè em poso de 40 a 50 plantes més unes 10-12 espècies. I per on hem de començar? Mira, començarem per l'anís. Següent pas. Anirem pel sucre Vale. i posarem un vas de sucre blanc i un vas de sucre moreno. Quan ja tenim el sucre a dintre, ho remenem una mica. Ara, a continuació, ficarem pela de taronja i pela de llimona i remenarem. Ara, a continuació, anirem posant totes les plantes. Us deixarem les que posem a la descripció. Ara, a continuació, tallaré la pinya. Es pot tallar de diverses maneres. Es pot tallar per 4 trossos o la meitat. I cap a dintre. I les anols, com les posem? Ara ja les poden tallar per la meitat. A continuació ja posarem totes les espècies. El comí, la valeriana, regalís, tot això. I per últim, hi ficarem les cireres. Hi farem un petit tall al mig. I jo sempre poso cirera perquè m'agrada molt i es pot posar algun altre tipus de fruita, però amb la cirera queda molt bo. Remenem. Acosteu-vos. Ho tapem i ho deixem 40 dies a sol i serena. Check.